Tinc una capseta plena de cançons. Si vols escoltar-les, fes-me un gran petó. En sé més de 30, què dic? Més de 1000. En una bosseta guardades les tinc. Si vols que les canta, deslliga el cordill, que al cor ja no em caben i volen així. En tinc a l'armari, en tinc al bagul. Si tu pots obrir-los, t'encantaré un fum. Mira com s'escampen, vine i les veuràs, com de les butxaques cauen agrapats. Tinc una capseta plena de cançons, si tu vols cantar-les, totes teues són. Eva Dénia. Els ocells. Quan el rossinyol es lleva, l'alosa se'n va a dormir. Ell de nit canta a la lluna, ell al sol de bon matí. Les cançons de l'un i l'altre s'entrellacen a l'espai i ens fan creure en el miracle que els ocells no dormen mai. Joana Raspall. El cargol. Un cargol a dalt d'un bri mira que mira el paisatge. Des d'allí dalt, el jardí sembla una selva salvatge. Quina emoció va tenir contemplant aquella imatge. I ara imagineu-vos si la contrada li agradava, que fins li queia la bava a tot el llarg del camí. Enric la Reula. La lluna d'hivern espurneja de plata la sorra dormida que reviurà l'estiu. Lola Casas. Quan li toca molt la febre, és capaç de matar un drac. Sempre va a cavall d'un llibre i fa trucs igual que un mag. Ricard, bon matí. La maduixa. Entre les mosses del bosc humit he descobert una maduixa que té la forma d'un cor petit. Un cor d'ocell, un cor de flor, un cor de fada, de papalló. Que roja que és i perfumada. Em dol collir-la, em dol deixar-la. Ja està, l'agafo perquè no fos i m'esborrono sols de pensar-ho que tan bonica pogués menjar-la algun cargol brut i babós. Joana Raspall. Quina olor de carn humana, quina flaire que se sent, quina por que amb tanta gana ni m'arribis a una dent. Ricard, bon matí. Llegir. La meva bibliotecària té veu de rierol quiet. Rierol de riba humida i ombra d'un vell secret. La meva bibliotecària té els ulls de blau rialler, blau que estima les lletres i que perfila el paper. La meva bibliotecària té els dits de tacte de full, tacte que acarona els llibres i que els estima i acull. Culleradeta de sucre. El paladar s'enlluerna i la llengua es posa a cantar quan entres dins la boca barrejada amb el menjar. Lola Casas. El meu fantasma. Una nit de lluna plena al castell del meu besavi sento veus d'ànima en pena que provenen d'un armari. Jo que l'obro per calmar-me i un llençol veig que es desplega, pren la forma d'un fantasma, surt i em diu: Mercès, col·lega, per la veu t'he descobert, ets l'espectre del padrí, fill del meu fillet, el besnet meu preferit. Fa 7 anys, quan era un vell, vaig pregar que si em moria m'enterressin al castell per si els ossos revivien. Però, besavi, on tens els ossos? I on vas amb aquesta roba? Me'ls van prendre uns peixos grossos per portar-los a l'escola. Quin desastre, saps què passa? Que ara veig que l'esquelet que hi ha dins la meva classe és el meu i no hi ha dret. Tinc un pla, no t'amoïnis i anirem aquesta nit. Tu segueix-me i no rondinis, tindràs ossos tot seguit. Com si al cul tinguéssim punxes, correm com esperitats i posem els pèls a punta a les òlibes i els gats. La finestra és mig badada i el besavi fot un bot. Es vesteix la seva ossada, salta i balla i canta i tot. Però de cop sona l'alarma i el padrí fuig espantat. Jo el segueixo, bo i posant-me el llençol que m'ha llançat. El conserge que es desperta quan ens veu pel passadís es desmaia i cau a terra i se'n torna al paradís. Quan sortim la policia ens vol exigir el carnet, però els responc amb ironia: l'altre món és lliure i net. És llavors que ens persegueixen però ens fiquem dins el castell i aquí ja no s'hi atreveixen perquè la por els entra a la pell.
Té que Déu el meu fantasma per un passadís secret i ella em diu, vull abraçar-me, salva els ossos, bon besnet. I si mai algú et pregunta què seràs quan siguis gran, tu contesta-li, sens dubte, esquelet polit i blanc. Ricard, bon matí. Silenci! Camina de puntetes, el jardí s'ha adormit, no li trenquis el son. Està somiant flors, demà seran obertes i en podrem collir un pom.